14, lluitaren tants catalans per defensar Catalunya amb honor, vessant la sang, ens van deixar l'escriptura que tiréssim endavant, defensant la nostra terra, ara i sempre, com abans. Que la por no ens faci enrere. Pensem en ells, catalans. De nou, ens reunim en el marc de la Diada Nacional de Catalunya, en la Festa per la Llibertat, acte de commemoració popular promogut per la societat civil en caràcter festiu i popular, però també reivindicatiu. Avui volem clamar amb força que no acceptarem que es vulneri la voluntat del poble català i, per tant, no ens quedarem de braços plegats davant de cap retallada més a l'Estatut de Catalunya, tal com es pretén fer des del Tribunal Constitucional. L'Estatut de Catalunya hauria de ser el text legal que el mateix Parlament de Catalunya aprovés en representació dels seus ciutadans. L'Estatut del 2006 ja va significar una forta renúncia respecte a l'ambiciós text original, al qual s'havia donat suport el 89% del Parlament de Catalunya. En qualsevol cas, l'Estatut del 2006 va ser aprovat pel Congrés dels Diputats i refrendat pel poble de Catalunya. Dos anys després, no podem acceptar que un Tribunal Constitucional desacreditat per la seva composició partidista i clarament beligerant contra l'avanç de l'autogovern pugui decidir sobre el nostre Estatut. En definitiva, no reconeixem la legitimitat del Tribunal Constitucional per dictar una sentència que rebaixi encara més el text estatutari. Volem denunciar, a més, que l'Estat està impedint en totes les seves forces l'aplicació efectiva del nou Estatut. La invasió de competències previstes en el text i l'incompliment dels compromisos de finançament impossibiliten l'aplicació dels limitats avenços que el nou text contenia. Fins quan haurem d'aguantar una Espanya que té la paella pel mànic i que no està disposada a complir les seves pròpies lleis? Davant d'aquesta realitat indignant, reclamem l'unitat de la societat civil catalana i de les seves forces polítiques per tal de fer respectar la voluntat del poble de Catalunya. Una sentència que rebaixi encara més l'Estatut només pot ser resposta mitjançant la transversalitat civil i política i que oblidi els interessos particulars i prioritzi els del país. Avui, 11 de setembre de 2008, volem recordar també que, en plena era de la informació, aproximadament la meitat de valencians no poden veure TV3, en el que és un atac a l'unitat de la llengua de Catalunya, catalana, però també dels drets humans més elementals com la llibertat d'expressió. Que sàpiga tothom que continuarem lluitant des de Catalunya, les Illes Balears i el País Valencià per un espai comunicatiu compartit i per construir conjuntament un futur més just i més lliure. I aquest 2008 volem reclamar també la capacitat de decidir des de casa nostra sobre la planificació de la xarxa de transports i infraestructures des d'una perspectiva nacionalment autocentrada i ambientalment sostenible al servei de tota societat. Commemorem la Diada Nacional de Catalunya de manera festiva i la seguirem commemorant. Per això volem dir ben fort: continuarem defensant i construint el nostre país, en tothom i per tothom. Visca Catalunya Lliure! Visca!